És una dofina que es diu Dofineta i que li agrada nedar amb els seus amics, no li agrada menjar verdura i li agrada menjar pizza al xocolate i li agrada a vegades jugar, saltar a l'aigua i treure aigua per aquí i després se'n va al fons del mar i veu un cranc i el mossega i se'l menja un peix i ja està. Això és la peludeta que li agrada molt fer surt i això és l'aigua que s'ha caigut perquè s'ha mullat. Llavors no li agrada menjar ni bròquili ni ceba. Li agrada molt les galetes amb xocolata i li agrada fer tot i li agrada portar aquesta faldilla de Sevilla hawaiana i es diu peludeta i ja està.